El paisatge de la seda està constituït per aquelles empremtes més significatives d'un paisatge que durant 400 anys va ser un paisatge realment emblemàtic al territori del País Valencià. Un paisatge configurat a les nostres hortes, a les zones de regadiu, per el cultiu de la morera i per la fabricació de la fibra de seda. Una de les activitats econòmiques que va ocupar pràcticament de manera sencera les famílies del nostre territori i que va conformar al medi rural un paisatge molt característic, conformat per l'horta i per la seva arquitectura tradicional, que és la vivenda rural, les masies i les alqueries, on la cambra, les seues andanes, són avui en dia testimoni d'aquesta manera de criar el cuc de seda i de filar posteriorment als telars domèstics i familiars la fibra de la seda. Aquesta tradició va romandre des del segle XV fins al segle XIX, on va desaparèixer el cultiu de la morera, sent suplantat per, sobretot, el cultiu de la taronja, i és el moment en què les grans fàbriques de teixit van a canviar, van a modificar, van a transformar també el paisatge urbà. Tots elements ells importants que poden tindre un valor com a recurs turístic fonamental relacionats amb la identitat valenciana i en qui som com a valencians i com hem construït el nostre paisatge i la nostra història.